Avui parlem amb una dona de Carcaixent, una dona que des de l'activisme fa més política que molts polítics. Avui parlem amb Anna Oliver, presidenta d'Acció Cultural del País Valencià. Benvinguts a la cimera. Què passa? Anna Oliver, bon dia i gràcies per estar en la cimera, en aquest xicotet experiment que hem començat a fer. Per a la gent que no et conega, que crec que a nivell de l'audiència del País Valencià serà poca, direm que Anna Oliver és una manifestera de la cultura del País Valencià, que des de ben jovenet ha estat vinculada a entitats i organitzacions que defensen la llengua i els drets del nostre país, nascuda a Carcaixent, com hem recordat fora de càmera en algun moment. És advocada i activista cultural inquieta. Vas impulsar l'Associació de Dones Juristes d'Alzira i, junt amb les dones, també l'Associació Sòriques. Feia més de 50 anys que Acció Cultural havia tingut presidents homes. Sí. Ara n'hi ha hagut un canvi, des de fa 2 anys, no? I no és una cosa que s'hagi tancat Acció Cultural, vull dir, està passant a moltes entitats i a molts col·lectius del país. Com interpretes això? Perquè té una part extraordinàriament positiva des del meu punt de vista, però també és de veres que a vegades el patriarcat es fica davant caretes per a fer veure que està renovant-se quan no és així. Com veus aquest canvi cap a la feminització del poder, per dir-ho així? Jo amb naturalitat. De fet, jo intento no fer bandera que sóc la primera dona presidenta d'Acció Cultural perquè les dones en Acció Cultural han participat des de sempre, en aquests 50 anys. Una altra cosa és que no hagin tingut visibilitat. Els nous temps fa que cada vegada participen més i, per tant, per decantació natural, en totes les organitzacions acaben accedint als llocs de responsabilitat. Sí que és de veres que soc crítica en el que n'hi és que tantes organitzacions importants en què ara estiguen encapçalades per dones, jo no crec en les casualitats i sí que crec que n'hi ha una part de maniobra d'aquest patriarcat, de rentar-se la cara, de que feministes som tots i posem a les dones al front. Però jo sempre ho dic, vull dir, les dones que jo conec que estan al front d'entitats al País Valencià són igual de capaces i igual de competents que els homes que han estat abans o que continuen estant en altres organitzacions. Per tant, Anna, Beatriu, Maria, Zaya, Cloti, vull dir, tantíssimes dones que estan al front d'organitzacions tenen la formació, les ganes, el seu compromís per a estar liderant, no? I, per tant, potser el patriarcat se'm dona una sorpresa. Acció Cultural del País Valencià és l'associació, si se'm permet repetir-me, degana de la defensa dels drets i les llibertats al nostre país. Creus que se li ha reconegut suficient? Creus que el país s'haguera canviat molt sense Acció Cultural? Bueno, si se li ha reconegut no me preocupa la continuïtat i el futur, no? Vull dir, Acció Cultural incomoda, i això està molt bé, i jo espero que durant molts anys continuï incomodant, perquè serà una bona senyal, serà que som aquesta consciència de país de dir continuen faltant coses, continuen espentant els partits polítics, els governs, per molt d'esquerres que siguin o per molt progressistes que siguin, perdona, però encara falten moltes coses. I per l'Acció Cultural, durant aquests 50 anys, ha passat moltíssima gent. Gent que ha entrat, que ha eixit, gent que continua. Per tant, el reconeixement està en la base social i en la gent del país i en tot el territori. Ahir estaven companys que me parlaven de manifestacions, de l'institut, són generacions senceres les que ha passat per Acció Cultural. Per tant, el reconeixement nosaltres, l'important, que és el de la gent, el tenim. Evidentment, crec que el País Valencià no seria la realitat que és sense tota la gent que forma part d'Acció Cultural, que tenia una idea de país, d'esquerres, de defensa de la llengua, de la nostra cultura, de la nostra història, dels nostres lligams també en els altres territoris. No existiria, no? A lo millor seríem més comunitat que país. Tu i jo coincidim en moltes coses,
I una d'elles crec que és important destacar-la, que és que sense renunciar als lligams, com deies tu ara, amb la resta de països catalans, la nostra acció, vaig a dir-li política, entenem política com a ben ampla, no? Està autocentrada en el País Valencià. Vosaltres formeu part de la Federació Llull, amb Òmnium i amb Obra Cultural Balear, i sou dels pocs col·lectius que durant tot el procés repressiu a partir del 1 d'octubre heu marcat posició al País Valencià. Creus que hi ha hagut massa poca gent que hagi pres aquest exemple? Vull dir, creus que han faltat suports, han faltat declaracions públiques, han faltat suport a la gent del Principat, al marge de que qui ho faci siga o no independentista, no estem parlant d'això, no? Però no creus que hi ha hagut un silenci molt sorollós al País Valencià al respecte? Sí, però passen molts temes. Vull dir, la gent normalment en una situació crítica intenta no posicionar-se, no mullar-se. Això és tot el contrari de l'esperit d'Acció Cultural. No ens havem posicionat sols per als companys d'Òmnium i d'Obra, sinó perquè estàvem parlant de democràcia, de drets civils, de llibertat. Vull dir, grans organitzacions internacionals com Amnistia s'han pronunciat. És un poc absurd quedar-te al marge i dir això no va amb mi, no? Davant d'una agressió de la gent que se suposa que t'ha de protegir, de les forces de seguretat, agredint a gent indefensa. Davant d'aquestes imatges, quedar-te passiu és absurd, no? Per tant, jo sí que he trobat en falta una resposta en defensa de la democràcia i la llibertat. I com tu dius, després cadascú defensa la seva ideologia i el seu posicionament polític, i tu pots ser independentista o pots parlar de països catalans o pots parlar sols de País Valencià i de federació en la resta de nacions de l'estat espanyol i la plurinacionalitat. Molt bé, però quan estem parlant d'un atac greu a la llibertat i a la llibertat de pensament i d'acció, tu no pots quedar-te al marge. Per tant, sí, hi ha hagut molts silencis. I no et dona també la sensació que aquests silencis tenen conseqüències? Vull dir, i agafem el teu poble com a exemple, no? En el 2015, en Carcaixent, Compromís té una majoria absoluta, no? Crec recordar 11 regidors. Arribem al 19, n'hi ha una davallada, continua un govern progressista, això sí, crec amb el PSOE. Amb coalició, sí. Però en les últimes eleccions estatals, un de cada 4 carcaixentines va ficar la papereta de l'extrema dreta en la urna. Creus que té relació? Vull dir, de vegades, quan l'esquerra o el progressisme no afronta certs problemes o no sap explicar la seva recepta a alguns problemes, l'extrema dreta trau aquestes respostes fàcils. No sé... En política 2 i 2 no sumen 4, sempre. No, jo no faria una acció i una conseqüència lligada tan ràpidament. Crec que no va ser això. Va passar aquests mateixos resultats en la Ribera, també se van donar en Algemesí. Carcaixent no és un poble d'extrema dreta, no és un poble de política conservadora. Crec que el que havia era desafecció, de dir jo no... Les eleccions espanyoles no van en mi, no és la meva preocupació. Per tant, va haver una abstenció i va haver també la gent de dreta fent un exercici de força, no? I molta gent sabent que això no anava a tindre millor un resultat que no anava a traslladar-se en tants diputats, doncs va fer un bo de càstig també, no? De sabeu que podeu perdre les eleccions, que això està ahí. És cert que l'extrema dreta és un problema a nivell europeu, no és un problema de Carcaixent, ni d'Algemesí, ni del País Valencià, i se té que afrontar, no? Però jo crec que té unes arrels més profundes, vull dir, més des d'aquesta desafecció política, tu acceptes aquest eslògan senzill, aquest discurs que va a l'estómac, que no necessita pedagogia. I jo sempre he dit que la gent d'esquerres pequem moltes vegades de fer pedagogia. I la política no sempre és pedagogia. Vull dir, tu has d'apel·lar a aquests sentiments, a aquestes emocions, des de la honestedat.
i des del respecte a la teva ideologia i al teu electorat i al teu programa polític, no? I sobretot a on vas adreçada, vull dir, quin és el teu objectiu i a on vols dirigir-te. Però no pots tractar a la gent sempre com si saberen menys que tu i jo t'ho vaig explicar, la veritat de la vida, perquè això és insultant i això se percibeix, és una qüestió de pell que la gent, per molt educadament que tu parles, la gent rep, no? I en canvi, l'extrema dreta el que fa és, el que tu estàs dient, que no té ni trellat ni forrellat, jo t'ho valide. I per tant, tu eres dels meus i jo te reconec, no? I aquest reconeixement crea adhesió. Jo crec que això, a més, en el context polític europeu en el que estem, i en les oscil·lacions que n'hi ha sempre en política, és el que va passar. Més que el fet de que no se posicionaren en un moment donat, perquè de fet n'hi ha molts polítics que fan la lectura contrària, no? De que precisament el procés el que ha augmentat, que és vergonyant que facin aquesta conclusió, però... No, de totes maneres, òbviament, per arribar de A a Z hi ha que passar per moltes fases. Però el no posicionar-se, i no parlo exclusivament del procés, la pandèmia tampoc no ha ajudat, parlem de fatiga pandèmica, tu has comentat en alguna entrevista que també hi ha una fatiga dels moviments socials, no? Però aquesta part d'haver abandonat una mica el carrer, no parlo d'acció cultural, no parlo de les associacions que estan fent esforços, etc. Però també des que guanya el Botànic en la primera legislatura del 15, n'hi ha una desmobilització social, no? Una mica, ara manen els bons, no apretem molt, no sigui cas que torne el PP. D'una bona entrevista també ho has dit molt clarament, ara governa el Botànic, és millor que governi el Botànic que governi els altres, i això estem d'acord i no en tenim cap dubte, però això no és un xec en blanc. El que passa és que quan dius això, no tu, però quan algú diu això, o és crític amb el govern actual, moltes vegades és l'excusa de voleu que torne la dreta. Sí, clar, des de la comoditat, de si m'ataques, no? És això de vindrà el llop, i el dia que ve el llop ningú li fa cas, no? A mi això me dona igual, vull dir, jo entenc que cadascú defensa la seva parcel·la, no? I que te diga, si no em votes a mi o si me critiques i em debilites, estàs alimentant a la dreta. Ho hauran de dir, però jo no tinc per què creure-m'ho, no? Vull dir, jo sempre ho he dit el que acabes de comentar, no és un xec en blanc, vull dir, la societat civil té que fiscalitzar els seus governs i els seus polítics i què vol. Jo crec que sí que existeix aquesta fatiga, també n'hi ha una obsessió des de les entitats i a vegades també des dels partits de fer, i fer per arribar a on? Vull dir, quina és l'estratègia? Quin és l'objectiu? Quin és el model de país que tu me presentes? Sigues l'entitat social de càrrega gent més menuda, sigues Acció Cultural, sigues Esquerra Republicana. Què és el que vols fer tu? No, jo vull créixer, vull que arribar a la gent. Per a què? Per a què? I crec que a vegades entrem en una dinàmica que també cremem molt a la gent, perquè és que la gent que estem molt polititzada i que estem molt activa, ja ens agrada aquesta marxa i forma part del nostre estil de vida. I mira, n'hi ha qui tanca les discoteques i n'hi ha qui tanca més exposicions, vull dir, i tot és bo, vull dir, i ens agrada aquest activisme, però no és el dia a dia de la gent. I per tant, jo demanaria més reflexió i més direcció, en comptes de fer tanta cosa, no? Entenent que la societat civil ha d'estirar la corda, que al final és la tasca de la societat civil, de dir-li a la política vull que vagis més enllà d'on estàs anant. Després de legislatura i mitja, quasi dues, ni TV3, vaig a parlar d'allò que hem reivindicat o que ha reivindicat Acció Cultural i que continua estant, no? Ni TV3, el reglament de funció pública en el requisit lingüístic, ahí està. Per què? Tu què opines? És a dir, creus la llei de plurilingüisme mateixa, que al final, des del meu punt de vista, no deixa de ser un atac en espais. La meva comarca, per exemple, el Maestrat era pràcticament el 100% de les escoles donaven tot en valencià, i per tant hem perdut molt d'espai. Per què creus que no hem avançat tot allò que pensàvem alguns que hauríem avançat?
Bueno, perquè estem en un govern de coalició, per tant, n'hi ha uns equilibris de forces, n'hi ha un càlcul electoral també, de no vull molestar, no? Això que comentàvem abans, no vull molestar massa el meu electorat, no siga cosa que deixi de votar-me, no? I això ja seria prou com per a jo perdre les properes eleccions. I després també, a lo millor és que no creuen en el tema de la reciprocitat. Però estaven els programes electorals de... Sí, bueno, i quin govern compleix el programa electoral, no? Perquè jo ja vaig a fer 50 anys i podríem comparar primer qui s'és llits i després qui es compleix, no? Jo crec que sí que s'ha avançat en moltes coses, però n'hi ha càlculs electorals que pesen més que el compliment d'aquest programa, no? En el tema de la reciprocitat, l'excusa és que ja n'hi ha una col·laboració entre les televisions. Bueno, jo tinc el costum de no tirar un diari fins que no me'l llegeix, que este matí llegia uno de fa 1000 anys, en el que se veia una col·laboració d'Apunt amb la televisió d'Andalusia. Apunt col·labora amb TV3 i en IB3. Molt bé, si és que això és la normalitat, és que això no caldria que fos notícia, no és el mínim, però també col·laboren altres televisions que no tenen res que veure amb nosaltres. Per tant, les col·laboracions, les plataformes digitals, el que se pugui veure en els mòbils, això no fa que jo, en 70 anys, quan engegue la televisió en ma casa i vote de Telecinco, Antena 3, la primera a Apunt, i no puc votar a TV3 en moltes ocasions. I jo vull que aquesta facilitat, a banda de que és una qüestió política, no? I evidentment jo crec que això és la gran barrera, igual que tenim un article en la Constitució exclusivament per a valencians, catalans i balears d'impossibilitat de federar-nos, doncs tampoc volen que passi aquesta federació a nivell de les televisions. El tema del plurilingüisme jo crec que s'ha de parlar més relaxadament i més extensament. Vull dir, no se pot fer una comparativa perquè són situacions completament diferents. Jo, per de formació professional, necessite dades i necessite analitzar les dades objectivament i a partir d'ahir ja trec la meva conclusió i la meva valoració, però no són situacions comparables. Vull dir, també s'ha extès i ha entrat el valencià en moltes zones on no se donava, en molts nivells acadèmics en els que era molt difícil entrar i, per tant, el que s'ha de fer és veure si realment aquesta llei va a produir l'efecte i se té que permetre poder analitzar aquestes dades de si aquesta llei va tindre l'efecte esperat i desitjat. I el que tampoc se pot fer, crec jo, és la guerra de guerrilles. No estem en una situació tan forta com per a donar tu munició als tribunals espanyols. Vull dir, anant per al teu compte, recorregant decrets i situacions o marcant plans de centre que són recorreguts i que provoquen una resolució judicial que no existia si tu no haguessis presentat el recurs o facilitar que presentaren el recurs. Per tant, insistís, estratègia. Estratègia perquè el que no han guanyat en les urnes van a guanyar-ho en els tribunals. I per tant, ahir nosaltres som la part dèbil. I, no sé, un poc més de pensament, menys seny i menys rauxa. Sí, perquè ho hem vist ara en molts altres contextos, que el poder judicial, el deep state, doncs va aprofitant qualsevol excusa per a minar els drets. Per tant... Sí, bueno, és un poc ingenu pensar que un estat no va actuar contra tu a la mínima que intenten sonar un abans. Però a més és que al País Valencià tenim molts exemples. Vull dir, tenim tota una història de cada vegada que has intentat alçar el cap, que has intentat avançar en aquest autogovern, t'ho han tallat. Aprenguem de la història i de la trajectòria, i busquem estratègies i a mi per de formació professional crec que a la gent li falta molta pedagogia jurídica, encara que pareix que estigui entrant en contradicció, però molts coneixements jurídics per a actuar. Vull dir, la gent es pensa que com és el meu dret i jo tinc raó a exercir aquest dret, els tribunals em donaran la raó. No funciona així. No funciona així i menys quan la política està pel mig. Per tant, infereixo que no veus en un futur un estat, diguem, un estat espanyol que pugui ser respectuós en tots aquests termes, no? Jo mai.
un estat espanyol respetuós en les diferents nacions i en les diferents llengües de l'estat. Si tenim la llei de l'audiovisual, han tingut l'oportunitat ahir en safata de dir mira, el govern més progressista de la història va intentar crear una llei de l'audiovisual amb uns mínims respetuosos i que això pluguen a totes les llengües i no ho han fet. No desaprofiten qualsevol ocasió també perquè se senten forts. Aleshores, jo no espero res de l'estat espanyol, més que coses dolentes, vull dir, més que canya. No espero res. Com a exemple, per exemple, també el finançament, que estem parlant només de cultura, llengua, però al final és en tots els àmbits que afecten al benestar de la nostra gent. Sí, el finançament, els rodalies, el corredor mediterrani, vull dir, és convertir el País Valencià en un territori d'extracció. Sí, completament de política extractiva a favor de Madrid i de les èlits i de les empreses espanyoles. I el cas Castor, vull dir, el tinguérem. Avui en dia el tema de les fotovoltaiques, vull dir, estan inundant tot el país de grans extensions de plantes fotovoltaiques. Vull dir, sempre és política extractiva a benefici seu i nosaltres sol, platja i restauració. I evidentment, la pandèmia que anava a fer-nos millor i més forts i que anava a canviar el model social i econòmic, el que ha fet ha sigut polaritzar encara més, i això encara se dona més. No és només avui, tens sempre que fas unes declaracions o que te llijo o te sento, el discurs és molt polític. En el 2013, per tornar una mica cap arrere, va ser coordinadora de Solidaritat per la Independència al País Valencià. Al marge de com ho vas viure, que ara m'ho explicaràs, tu et veus en algun futur darrere d'unes altres sigles o ja has acabat amb això i estàs en un altre moment vital? Jo va ser una aventura bonica que vaig conèixer a gent molt positiva, amb moltes ganes. De fet, ara compleixen 10 anys i acaben de publicar un llibre i es vaig dir, jo me'l compre. Vull dir, jo intento mantenir els lligams amb la gent en la que he col·laborat. Jo no havia estat mai militant de cap partit polític, no crec que ho torni a ser, no perquè fos una mala experiència, sinó perquè jo crec que ja faig política en el dia a dia. Per això les meves declaracions sempre les veus en contingut polític. No cal estar en una estructura de partit polític, són més això. Se m'ha ofert en diverses ocasions a nivell municipal, evidentment, perquè en els pobles tots ens coneguem de participar en llistes i sempre he dit que no. Va estar molt bé, crec que Solidaritat va tindre un paper important en el Parlament i que va obrir un camí quan ningú s'atrevia i va crear eslògans que en aquell moment es van donar molta canya per fer-los, per manifestar-los, i després han sigut absolutament populars i la gent s'ha fet seu. Va estar molt bé la campanya del No vull pagar i tota la mobilització. Ara tenim l'autopista lliure, però va haver una gent que se va moure. I les multes que arribaven. Clar, i les multes que arribaven, que al País Valencià vam ser el primer cas que vam anul·lar una multa del No vull pagar. No sabia. I jo crec que se pot fer política fora del partit, que és molt més interessant. A mi m'agrada molt treballar en xarxa, soc manifestera i desficiosa i, per tant, estic còmoda on estic i la meva idea és continuar fent el que estic fent. Crec que és important que la gent se quedi amb això, que fer política no és només estar en un partit polític. Fer política és tot, des de la banda de música del poble fins a una presentació en llibre, fins a qualsevol cosa, sigui a nivell municipal, a nivell comarcal o a nivell de país. Ens estem quedant ja sense temps, però m'agradaria una última pregunta i la resposta no pot ser mai. D'acord? Ara ho veurem. Quan es donarà per satisfeta Anna Oliver? Quan dirà això ja està suficientment bé, ja estic més tranquil, la meva idea de país, la meva idea de projecte està acabada, ja puc relaxar-me? No pot ser mai. No, vaig a donar-te el gust, perquè Anna Oliver està satisfeta, tranquil·la i feliç.
sempre van haver qüestions per les que lluitar, des del feminisme, des de l'ecologia, des de l'equitat, la igualtat de drets, la redistribució de la riquesa. Vull dir, n'hi ha tants fronts, no? per evitar els conflictes bèl·lics com a resolució, no? dels problemes. N'hi ha tantes facetes, no? que jo vaig a continuar treballant, però jo sempre ho dic, vull dir, jo això ho visc en alegria i a mi m'ompli com a persona, no? A mi el que no m'ompli és aquesta frase que a vegades en el meu germà ens riguem de «Ai, avui fa dia de sofà i manteta». Perdona, vull dir que el món està ahí, vull dir, calça, tis, i tots necessitem un espai de relax i de tranquil·litat, però n'hi ha tantes coses boniques per a fer, n'hi ha tanta gent a la qual conèixer, n'hi ha tanta gent que jo no conec de res que està mobilitzant-se, que ja faré sofà i manteta quan el cos no em respongo. Mentre jo a treballar, perquè n'hi ha molta gent que està fent-ho també i me sent molt acompanyada, no? I per tant, ningú és imprescindible, però tots junts fem molta força, no? I per tant, jo satisfeta però continuo. Doncs Anna, ens veurem en el carrer, ens Segur. veurem en mil llocs Segur. i compartirem mil lluites. És un plaer haver-te tingut avui en nosaltres. Gràcies a vosaltres per comptar amb Acció i en aquest cas amb mi. Gràcies.